Vale, Aquí, el agafa'm aquí. punt òptim és aquí. Ah, saps que també he deixat? Què? Les càrregues del drill. Què és més important, el Prometheum o l'altre? El magnesium, és que les dos són importants, però bueno, Bueno, podríem... traurem una miqueta de les dos, pues. El magnesi fem les barres i en el promethium fem l'energia. Pues traurem una miqueta de les dos. Pues que ara m'acabo de fixar que a l'hora de deixar coses, això de deixar-ho tot, jo m'ho he pres al peu de la paraula. Ja, ja. Que tinc l'inventari ple de menjar. Va, tio, ara la carga, no? Sí, nivell 3. Tio, saps que no tenen neveres aquella gent? No hem menjar segons cullen. Com que 3? Si jo he agafat molts més que 3. No, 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 està buguejat. Després, quan ho fiques dins del processador, veus que augmenten. És un bug, me n'he donat compte. Ja veuràs, quan ho ficaràs, igual te puja a 50 o que hagis pillat. El bug este. Ui. Igual que quan fiques a construir algo, per exemple, si fiques 10 electrònics fent-se, Sí. que el quedes mirant, veus que va baixant el valor. Però a la que surts de la màquina i tornes a entrar, no baixes, segueixen fent i el valor no disminueix. Però, si tu n'has encarregat fer 13, per exemple, o 40, o el que sigui, quan arriba a 0, desapareix de cop. Per tant, sí que es fa. He descobert una altra base, la Epsilon. Ho veig, ho Amb un veig. mini dron. Va de puta mare, sobretot perquè està a prop del magnesi, crec. Ja. No, estic jo damunt del magnesi. On està el puto magnesi? Aquí sota. 16... 17... Vale, doncs suposem que això estarà per aquí. Ja que estem aquí, tallarem aquest arbre. Ja està un arbre mica sense potència. Em sento un mini-dron que està venint disparat cap aquí. I no tens munició, David, No. que t'has de prendre pel cul de mi. No S'està tinc... allunyant, se n'està anant, se n'està anant. Sí, se n'està anant. Ha sigut una falsa alarma. Guai, guai. Ho vaig controlant per això, però sí, per ara ha sigut una falsa alarma. Ah, espera, que ara hi ha un altre. Sortint, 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 sortint. Però si tens una miqueta de magnesi ja... Sí, tinc dos, crec. És el que he pogut agafar abans de que el mini droga em traquegés i vingués a per mi. Ah, que has agafat Prometeu, primer. Hòstia, merda. M'estaven Què? bombardejant els que estic entre dos bases. I Lord, m'estan bombardejant. on lluny estàs? No ho sé. No, no estàs entre dos bases. Gira a la dreta, gira a la dreta, gira a la dreta. Tira recte per aquí, seguint el llac. Vale. Tira recte seguint el llac. Que no el creuos, que... Aquí sota no em donen. És el cas, no? Sí, òbviament. Ara estàs... Tira recte... No, ara no. Tires a la teva esquerra una miqueta. Tira recte per aquí, dones a l'altra banda. Seguixa recte per aquí, dones al Prometeu. Sí, ho sé, ho veig.
Ha desaparegut l'altre minidron, a veure si puc pujar una miqueta. No em traqueixen. Potser podria tornar a atacar una miqueta el magnesi, perquè que jo hagi comptat només he pogut agafar 2. Segon. Vale, el minidron s'ha anat, doncs intentarem agafar més magnesi. Serà bo que em sorprengui per les... Perdona? Vale. Perdona. A veure. Aquí tinc magnesi. Està entrant al meu rang visual. Anem a recollir una miqueta que hi ha per aquí i fotem el camp. Aquest cop crec que no l'he cagat. No pot ser, podria tindre un hangar normal? On està? A veure. Marc, on estàs? Cap aquí? No em segueixis a mi, segueix l'altre, el punt blanc que hi ha a baix. O sigui, no veus que el mapa t'apareix els constructors? Sí. Sí, és el que estic fent. Perquè si vens cap a mi, jo ara mateix estic sota la base, o sigui, sota la muntanya, i potser per dalt estàs a l'abast dels canons de la base que hi ha aquí a la vora. O sigui, perquè ho entengui, farem naus al costat d'una base amb canons. Ja, però l'hem de destrossar, aquella base. Si aquella base no et preocupis que no durarà molt. Pequeño rinoceronte que andaba por aquí se metió en el agujero y le metieron... No sé, me canso d'imaginació ara. Au, que em vaig acabar d'agafar una miqueta de provisió. Ja que em ve de pas. Jo anava a buscar arbres i al final no he agafat apenes fusta. Jo quasi que la començo a necessitar la fusta. Quasi que la començo a necessitar els blocs de fusta. Saps què no hem fet? Què? Deixar fent-se aigua i no sé què més. Sí, veritat, també necessitem fent-se aigua. Mar... Estem fent un començament una miqueta trist. Què cony de trist? És aleatori. Anem pujant la muntanya. Estic a dalt de la muntanya, vaig pujant per aquí. M'estic quedant sense menjar, menjarem una miqueta mentre pujo. No segueixes. Segueixi escarbant. Estic fent la nostra... Nuestro dedito de amor. El cau. Mira també que deixa les bales. Jo m'he pensat molt de la paraula, m'has dit que deixat tot. Jo, com un bon noi, ho he deixat tot. Un dia que em fas cas... Quan no t'he fet cas jo amb aquest joc? No sé què me n'has fet. Perquè aquest pack s'ha pagat. No ho sé. Està fent de nit. No ho sé. Què passa quan és de nit? Pues que apareixen les aranyes. Vull les meves bales! Exigeixo les meves bales! Corren una miqueta més que els altres bichos. Moriran com els altres. Però no, bueno. Jo no tinc massa clar.
Ok. Però segueixo necessitant... segueixo necessitant... No m'agrada això de tenir un rocket drone aquí al costat, eh? On estan els constructors? Jo estic al costat, Agnes. Ah, ja ho veig. A veure, tinc el por aquest i hi ha hores per processar. Vale. S'ha buguejat, això. Per què? Perquè li he dit que processés, però no he pixat el botó d'engegada. Molt bé, David. 96 de promicium i 42 de magnesi. Però ara tinc 28 blocs de fusta només fets, que gràcies a que els hem robat a dalt, evidentment. Llavors, Vale. necessito més blocs de fusta. Quan abans millor. Un moment. Jo estic agafant les meves bales. Els drill charts, les meves bales on són? Aquí. Jo que tinc... Molt bé, David. Vale, fem això així. Ara anem a blocs i anem a fer content al Marc fent uns quants blocs ara de cop. Que si no, no podrem fer la difracioneta. I has ficat ja el core? Encara no, estoy en ello. Estic fent el forat vertical. Saps que quan fiquis el core probablement tindrem tots els morts al meu xipelar davant de la porta i dient hola! Ho sé. Per això te dia que anessis ràpid amb lo de la fusta. Però bueno, es fa el que es pot, no? Aquest joc, i saps que el que no m'agrada, que és exactament això, que és ràpid. La seva gran velocitat et porta 26 blocs. No te se'n fan més? On estàs, Marc? Dins. Mira, ja veig la base. Hem ficat el core... Ara fica qui pugui entrar, sisplau. Crec que fins que no tinguem el motor no ho podrem fer, però ho intento. Ah, sí, mira. Ja està. I em dius on és l'entrada? Pues per un forat que hi ha. Ah, mira, ja sé que ho podem fer per dir-te on és l'entrada. Estic sortint, Jo també ho sé. Crec que anem a buscar el mateix. Poco. És aquí l'igual. Estic veient. Vas amb la llanterna, no? Sí. Crec que deu ser l'únic de tot el joc que es va servir la llanterna. Tinc el foco jo ja. Jo l'estava buscant. Si em dius per on s'entra? Sí, ja t'ho dic. Quan trobava jo... Crec que ja estàs a prop. Estàs quasi davant. Ah, aquí ja ho veig. Ficarem aquí, així, ja està. Vale, Marc, on ets? Ah, aquí fora. Ta. Cap a fora i cap a dins. On has deixat? Drop. Aquí tens això, que va deixar rodant. Ué, tenim uns quants més! Narci, tinc 52! Ui! Vaig a veure que se n'estan fent més, en teoria. Fixa't ara a veure si es veu des d'on estàs. No. Aquesta actualització està una miqueta buguejada. Una miqueta, només. Sí, sí, sí. He volgut corregir bugs i han deixat uns quants. Sí. Que simpàtics són. Bueno, no ets el més adequat per comentar això, David? Jo? Sí. Ja està arreglat. No. David, però ara falla això. Però funciona, aquí ja està. Jo això no ho he dit mai.
No hi ha proves gravades de que jo això ho hagi dit. No ho sé si hi ha proves, potser hi ha alguna prova gravada, registrada en algun lloc. Espera't un moment, que vinc a casa teva amb un imant. No, Potser no haces que te desapareix tot, però bueno. no, a casa meva no, no crec que sigui, però a Facebook potser sí. Espera, que agafo un avió, vaig a les oficines. Però tindries xungo, perquè tenen distribuït. És de, gastaries més pasta. Mm. Quina gran velocitat que té aquest joc craftejant. Bueno, almenys han arreglat la gran velocitat que té el joc taladrant. No saps tu el feliç que m'ha fet. A mi no. Crec que el Rocket Drone ha rastrejat la base, Marc. Pot ser, pot ser. Perquè està per aquí mirant molt. I la que no digo de repent. Qui em dispare? No tinc intenció d'anar a aquella zona. No, però pot vindre i de repent tu... Què vols dir que pot vindre? Què vols dir que el que està fent, no? Abans m'ha vingut, Està a 200 metres... Marc? Eh, M'has desconnectat. com que vedes? És veritat. Això...